Que el fament global impacta en coses tan quotidianes com la cistella de la compra i, per damunt de tot, està agreujant els efectes de catàstrofes com la Dana de l'any passat. Isra Navarro i Fèlix Tena han anat de mercat per a comprovar com està canviant la nostra vida. La temperatura del planeta aumenta, caen lluvias violentas que destruyen las cosechas. Les grans cimeres sobre el clima són una oportunitat per a fer balanç del que està passant al món. En la COP30 de Brasil, per exemple, s'ha presentat un informe de Greenpeace amb dades del CSIC que evidencia que la Dana del 29 d'octubre va incrementar els seus efectes fins a un 20% a causa del canvi climàtic. El canvi climàtic està incrementant la virulència i la freqüència de les catàstrofes naturals. Però també en el nostre dia a dia notem els seus efectes, per exemple, en un mercat. Si n'hi ha algun lloc on se poden veure els efectes del canvi climàtic a la ciutat, jo crec que és tant en els parcs i jardins com després, evidentment, dins d'un mercat. Veiem moltes fruites, moltes verdures de temporada, que la temporada està canviant, que de pront ja no apareixen quan toca, que se retrasen, per exemple, les carxofes, els cítrics, les mandarines, les taronges, necessiten fred, s'acaben retrasant, la temporada s'acurta perquè fa més calor a la primavera. Si s'acostem a una parada de vins, per exemple, també veurem com hi ha moltes bodegues de zones molt properes que ja estan canviant la seva temporada de verema. Afecta l'alimentació, l'agricultura, la pesca. Qualsevol activitat humana està afectada pel canvi climàtic. Efectivament, jo crec que no n'hi ha que explicar el canvi climàtic a un agricultor, a un ramader, perquè ho està veient, però tampoc ens ho hem d'explicar a la gent que viu en una ciutat com València o altres parts del territori valencià, perquè, vaja, ho notem en la nostra roba, ho notem en la nostra salut, en les nits d'estiu, en què costa dormir, costa respirar. És una percepció molt generalitzada que respon, evidentment, a una realitat absolutament innegable. Vas a ver algo acojonante. Soy del futuro. Portem 30 anys de cimeres sobre el clima i enguany també precisament una pel·lícula que parla del futur i del passat compleix 40 anys. En esta pel·lícula, en algun moment, el protagonista Marty McFly explica que... No estáis preparados para esto. Estem preparats per aquesta situació de canvi climàtic? Jo crec que és innegable que sí que n'hi ha hagut una millora en la percepció de la ciutadania i que l'educació ambiental que se porta fent des de fa molt de temps des de les institucions està canviant aquestes percepcions de la gent, sobretot dels més joves. Estem millor preparats que fa 40 anys, estem millor preparats que fa 30 anys, però això no implica que no calga seguir incrementant les accions i també els esforços d'educació i conscienciació ambiental, que és el que es tracta de fer, per exemple, els equipaments com l'Observatori del Canvi Climàtic i l'Oficina de l'Energia. Aquestes cimeres internacionals tracten de buscar solucions globals, almenys ho tracten entre estats, que és el que toca. Però en el dia a dia, quines solucions podem aportar davant aquesta situació de canvi climàtic? Afortunadament, tenim moltes accions i decisions individuals i col·lectives per a fer front al canvi climàtic, decisions que tenen a veure amb la mobilitat, amb l'ús i consum d'aigua, amb la roba, amb el consum diari d'elements, de materials, que també reparant podem estalviar emissions, i després, per descomptat, amb l'alimentació o amb altres eleccions de la nostra vida, del nostre dia a dia, que tenen un impacte real i durador en el clima i que podem fer molt per a disminuir-lo.